Aquests mapes que hem presentat avui suposen un pas endavant i mostra de nou el compromís que té TMB amb la inclusivitat amb totes les persones. Nosaltres fem mobilitat, és el nostre compromís, però també volem portar la mobilitat a tothom. És un dret que tenim el compromís de que arribi a totes les persones. I en aquest sentit, teníem un mapa, disposàvem un mapa que ja en el seu moment va ser un gran pas, una gran fita, però ara el que hem de fer és avançar més encara i millorar-ho, millorar-ho amb el coneixement que ja tenim i amb totes les noves tècniques de representació, buscant simplificat, però en un sentit que aporta. Per tant, un esforç, com sempre, que crec que en això som un referent, no tan sols a nivell nacional, sinó també a nivell internacional, d'anar sempre un pas endavant i no conformar-nos tan sols a tenir un bon producte com el que tenim, sinó sempre intentar millorar-lo al servei de les persones.